Anem cap a Rupit i Pruit. És un poble molt petit. Avui parlarem de què comporta viure en un poble molt petit, Espartac. Però, esclar, us ha fet una pedregada, no?, fa una estona, i tal com apareix la pedra, apareix Dani Ramírez per explicar la situació meteorològica. Sí. És pedra, pluja, vent, fred, i de seguida el tenim. És el nostre home del temps de butxaca. De seguida venim aquí darrere. De seguida venim. Però bona tarda, Dani. Bona tarda. M'he passat avui pipa, mai més ben dit, eh? Hem vist de tot. Hem començat el dia tapat, després ha plogut, després ha fet 4 trons, ha caigut calamarsa, ha nevat, i ara un sol esplèndid. Realment aquí, a la zona aquesta de Cabrera, tota aquesta part d'aquí de Rupit, té una bellesa climàtica, afegida. Aquí tenim una càmera en el pont penjat i encara queda una miqueta d'aquesta pedregada, però, a veure, hi ha hagut algun moment que també nevava. No, és que ha sigut una barreja. Penseu que els núvols que hem tingut allà a la 1, 2, fins quarts de 3, eren núvols gairebé de tempesta. Llavors, ha començat aigua líquida. Quan ha vingut la calamarsa, s'ha refredat tota l'atmosfera i ha arrossegat la neu cap avall. Ha nevat fins a 700 metres. Jo que venia de la part d'Olot, de Coll de Condreu, a partir dels 700 metres estava tot blanc i m'he trobat 3 dits de neu. Moltíssimes gràcies. Molt bé. M'acompanyeu? Veniu. Anem a parlar del que deia en Xavi fa un moment, de micropobles. Què tal com estem? No parem l'aplaudiment perquè tenim el Lluís en primer terme. El Lluís és propietari de l'Hostal Estrella i president de l'Associació de Turisme i Comerç de Rupit i Pruit. Al seu costat, en Matthew, que és cantautor. També està al racó de Rupit, que és una botiga de souvenirs d'aquí al costat. També tenim en Llorenç, que és el fundador de Rupit Bioturisme d'Experiència, i la Teresa, que és mestressa de casa. Benvinguts. Ho hem dit molt aquests dies, el privilegi de viure en un micropoble. Mireu, a Catalunya hi ha un total de 328 micropobles. Què vol dir això? De menys de 500 habitants. Concretament, Rupit, té 208, Rupit i Pruit, té 286 habitants. Això suposo que ha de tenir coses positives i negatives. Comencem per aquí. Disparem-ho. És veritat? Bé, i tant, és molt veritat i és positiu. Almenys els que vivim ho trobem així, és que és molt positiu. Hi estem molt bé. A més, els que, per sort, hi vivim constantment cada dia, ens hi guanyem mitjanament de la vida, i fantàstic, llavors és que més bo. Ho tens tot, avui en dia, clar, el tema de les noves tecnologies, tens calefacció a casa, ja no és com abans, ara ho tens tot. Per tant, fantàstic. Jo parlaria una mica del tema de la dimensió humana de les coses. Quan has vingut de viure a l'Eixample de Barcelona i arribes al micropoble, clar, aquí... Espereu, mira, ara falla el micròfon, però per sort, això és com els meteoròlegs, que necessites un meteoròleg i t'arriba de seguida, doncs un micro també. Aquí el tens. Hola. 1, 2, 1, 2. Sí. Ara sí, eh? Ara sí, ara de moment sí. Però que, sisplau, que entri en Vicenç sense cap mena de problema, canviar-li Vicenç quan vulguis. Molt bé. No, comentar el tema de la dimensió humana de les coses, no? Tu, quan vens de l'Eixample de Barcelona i arribes aquí, doncs tot té una dimensió humana, les persones, els edificis, l'atenció, etc. No? Llavors jo crec que aquesta és una de les coses, un dels atractius i una de les coses que enamoren els que hem viscut a ciutat i hem arribat en un entorn com aquest. Hi ha un element, nosaltres hem fet programa a la plaça del poble, de Rupit, i aquesta plaça la tenim aquí a tocar. Clar, fent ruta pel país, jo m'he trobat a molts pobles que hi ha el banc del si no fos. Si no fos per això, si no fos per allò. Aquí no en diem el banc del si no fos, sinó que la plaça del poble en dieu el 324. A veure, això per què? Bueno, és l'informatiu que... Això no sé ben bé qui va ser, no sé si va ser el capellà o no. A mi no em miris, El mossèn per aquí darrere. El mossèn es veu que és un tio molt agut, un tio... I va dir que en aquesta plaça les notícies se sabien ràpidament. Correcte, si volies saber alguna cosa, tenies anar al banc del 324, que allà t'entraves del que es volia al poble. Sí, aquesta plaça sigui tot el poble, la gent se n'entera així, de les coses bones i les coses dolentes. És molt fàcil. Matthew, tu, el teu origen estaria a Irlanda? A Irlanda del Nord, sí. A Irlanda del Nord. Sí. I en allà vivies en una gran ciutat, diguéssim, en un poble petit? Bueno, un poble de 8.000 habitants, més o menys. Per tant, molt diferent que viure a Rupit, eh? Sí. A més, al costat del mar, vull dir, no... I aquí, amb quants anys hi arribes? Amb 11 vaig arribar. Per tant, ja tens consciència de viure en una gran ciutat. I això de que et coneguin més del compte en un micropoble, emprenya al principi? No, al principi no, és fantàstic, perquè no és una cosa que havia viscut. Jo, clar, veies la gent pel carrer a Irlanda, gent que coneixes de vista, però que no tens una relació aquí, tothom
tothom és, ei, què tal, bon dia, com estàs? Oh, vas a dinar al restaurant, hi ha xerres, hi ha tota la tertúlia de la setmana del que ha passat, és fantàstic, i a més, clar, les relacions humanes són més properes en aquest sentit, que tothom es coneix a tothom. Tenim unes imatges teves que hem gravat aquests dies, la gent et veu amb una guitarra al costat. Jo deia fa un moment que tu treballes a la plaça del centre de la població, on hi ha el racó de Rupit, on troben tota mena de souvenirs. La inspiració musical la trobes a Irlanda o t'arriba més a Rupit? Bueno, no, a mi m'arriba a totes bandes, vull dir, allà on hi hagi el silenci, la naturalesa, sigui de l'entorn de Rupit o sigui l'entorn d'allà, tot té la seva gràcia, tot té el seu... I a la botiga els hi vens un souvenir i els hi dius, vols que et toqui una cançó i em compres el CD que acabo de treure? Com va això? Això estaria molt bé, no? Això s'hauria de... No, bueno, ja parlarem amb els jefes i amb si... Jo crec que tu permetrien, és de bon rotllo. Aquí veiem que has plegat de la botiga i te'n vas a un dels racons que ho tens molt a mà per buscar aquesta tranquil·litat, espiritualitat, oi? Ell, veus, caminant, sol, passejant per aquí, fins que troba el seu racó. Sí. Sempre el mateix? No, vaig canviant. És que hi ha molts punts aquí a Rupit i a Pruit i tot el Coll Sacabra que pots anar, pots estar tranquil, que ningú t'emprenyi i trobar el silenci pur. Lluís, clar, ets el president de l'Associació de Turisme i Comerç de Rupit, que em deies que és de nova creació, això. Bueno, va tenir una engegada fa uns 10 anys, però llavors es va anar pagant, fins que ara, farà un any aviat, es va tornar a activar i podem més ganes que la primera vegada. Vol dir que és una segona part bastant bona, almenys pinta bé. Tu estàs a l'hostal Estrella. Aquí es pot dir que ara et veiem, precisament en aquestes imatges que ja estem veient, i que podríem dir que aquí mai esteu en crisi, perquè turisme sempre, aquests dies, gent de tot arreu del món. Bé, no, d'això que no estem en crisi... Què vol dir que no? No estem en crisi. Clar, és allò dels comerciants, que mai, quan les coses van bé, també, sí, mai en tenim prou. No, tenim la sort que tenim el poble més bonic de Catalunya. El Llorenç a vegades em diu, no és veritat. Doncs va, fota-li. I ell diu d'Europa. Ell diu d'Europa, però bueno, no, del món no. Però espera, perquè tu, Lluís, has passejat amb la teva dona arreu del món per veure si trobaves un poble millor que Rupit, i això no ha passat mai. Arreu del món tampoc, perquè tampoc tenim tants carrers per voltar. Però tot el que és l'entorn, a Catalunya no n'hem trobat cap. I mira que hem buscat, Ara un company vostre de l'equip m'ha dit, has d'anar a França, que n'hi ha un que és, bueno, com Rupit, i jo em vaig enfadar, però vaig dir, no pot ser. No pot ser, i ara la setmana que ve anirem a veure-la i ja si és veritat. I he vist fotos ja per internet i em sembla que no. No es convenç, no es convenç. És que Rupit és una passada, és que de veritat, i és que no ho diguem nosaltres, tots els que ens venen a visitar t'ho diuen, aleshores ve gent de tota Espanya, és una passada. L'altre dia la meva germana em deia, hem vingut uns de Canàries, que pueblo tan bonito, que no sé què. Qui és la teva germana? Aquella, la famosa Estrella, l'Estrella, que l'hem fet famosa aquesta setmana, perquè ara les imatges veiem que li anaves a comprar el diari. Sí, és que la tinc a davant i el matí és l'afició que tinc anar a buscar el diari, llegir, esmorzar tranquil·lament durant una hora, no m'emprenya ningú, despenjo el telèfon, no sé, la meva dona no, l'agafa ella, però és la meva hora de relax. De relax, Sí, perquè, bueno... Has agafat una ampolla de ratafia, però. Sí, perquè ella em subministra la ratafia. Pels clients. Pels clients, correcte. És una mica una intenta que tenim, me la dona gratis, jo, clar, me n'aprofito, i llavors convido els clients a ratafia. Xupito, no? Xupito, ratafia. Ratafia de Rupit, Ratafia de Rupit, sí. Que quedi clar. Llorenç, en què no estaves d'acord amb el que estava dient Lluís? Aquest concepte del poble més bonic de Catalunya. És el lema que em vaig trobar quan vaig arribar. I estic absolutament en desacord. Perquè... Estem d'acord amb moltes coses, amb aquest, Ja va bé, per això els tenim aquí. És un nou vingut, que té una llenga que té... És nou vingut. Si et deixes enredar... Però deixa que es defensi, pobre. Exacte, comença fort. No, realment l'entorn aquest de Rupit té uns elements molt únics, que no el situen únic a Catalunya, ni a Espanya, sinó jo diria com a mínim a nivell europeu. Dir la cosa més bonica del món és gratuït, ningú mai et podrà portar la contrària, però ho dic de veritat, quan dic això, a vegades dic del món, a vegades d'Europa, depèn de com enxampi. Per què?
Aquí tenim un poble amb unes peculiaritats molt especials. Un poble congelat en el temps. És com entrar aquí és com un viatge en el temps, 400 anys enrere. El qual, i no té un eixample, no és només el nucli, tot el poble és així, el qual és un element clau. I tot l'entorn, parlem de micropobles avui, però això és un micropoble en un macroterritori. En un macroterritori en el sentit també un punt metafòric, o sigui, un territori que té 40 quilòmetres de cingleres, que té boscos de fagedes, rouredes, pastures, cingleres de 200 metres de caiguda vertical. O sigui, és espectacular. Tots aquests elements culturals, naturals, etc., tot ajuntat en un territori com el Coll Sacabra, no és fàcil de trobar a qualsevol altre lloc. I aquí és on jo justifico la meva frase, que dir, Rupit, el poble més bonic de Catalunya, ens quedem clarament curts. Jo saps què dic, Llorenç, bueno, no ho dic jo, ho deia el meu tiet Lluïset, és un tio savi, i sempre deia una cosa que a mi em va quedar i jo m'agrada repetir-la. Sempre deia, el Coll Sacabra, diu, Catalunya és una joia, és preciós, Catalunya és brutal. Diu, llavors hi ha una joia, que és el Coll Sacabra, on hi ha la perla, que és tot el Coll Sacabra, i a sobre la perla hi ha un diamant en brut allà sobreposat, que és Rupit. Una descripció fantàstica. Com no aplaudiu això, no aplaudiu res. Ja us ho dic ara. És que és veritat. Llorenç, saps què m'ha passat? A molts pobles ho faig. Intento buscar alguna fotografia antiga, de 100 anys enrere, i comparar-la, per veure com passa el temps. Aquí, això, a Rupit, no té cap mena de sentit. Perquè tenim la fotografia de la plaça, precisament, de fa 100 anys, i és que està igual. Sí. És així. A veure, no exactament. Aquí podríem començar a trobar uns quants detalls, que és la gràcia... Clar, perquè tu t'ho coneixes molt bé, eh? No, però, bueno, és que, de fet... A veure, veiem-la, anem-ho comparant. D'acord, a veure, no em diràs el pintat de la façana, ara. No, però hi ha una font, hi ha un Sant Josep en una façana, mira que hi ha diferències. Hi ha una gent que vesteix que m'havien dit que era igual, no ho és. Hi ha uns quants detalls. I, de fet, és que m'estaries tirant a terra una de les meves activitats noves que estic llançant just ara, que es diu el photocatching. O sigui, aquesta fotografia, de fet, és en col·laboració amb l'Arxiu Fotogràfic del Centre Excursionista de Catalunya, amb qui organitzem una activitat on, precisament, l'estiuejant ha de descobrir on estan fetes unes fotografies que es van fer fa 100 anys. Ara me l'estàs aixafant, perquè ja m'has dit d'on és aquesta foto. Aquesta l'haurem de canviar ja. Però hi ha una dotzena de fotografies que has d'anar dient, veus una foto antiga i dius, a veure, des d'on d'aquest poble va ser feta aquesta foto? I per tant, aquí és on fem aquest joc. Està bé. Un moment, espera't, perquè tenim Estrella, un moment de res. És que jo els he dit abans de començar, podeu participar, perquè clar, estem parlant de la vida al micropoble, la vida a Rupit, amb els convidats que tenim aquí en primera línia, però podreu participar vosaltres. Aneu-vos apuntant coses al cap. I tot el que em vulgueu dir, després faig un recorregut a darrere. Sí? Hi penseu? Perfecte, doncs ara m'he despistat una miqueta. No, Llorenç, el que et volia dir, hem repassat imatges dels teus companys, veient les imatges que hem gravat amb tu, ens era molt complicat seguir-te, perquè anaves saludant el poble, tothom del poble, com tothom amic íntim, bon rotllo a totes bandes, és així, Bueno, això és el tema de la dimensió humana que comentàvem. O sigui, qualsevol persona amb qui em creui és una persona coneguda, amb qui tenim unes vides que ens coneixem. I jo crec que aquest és l'element maco. Quan dèiem el tema de l'anonimat, de la privacitat, etc., és veritat, jo crec que privacitat en podem tenir. Aquí tenim el Pere de Quatre Cases, que és quan el saludo. Per cert, el meu mestre de saxo, també. Mestre de saxo? Sí, és un saxofonista d'un grup que es diu La Diminuta. Tu podries haver portat el saxo, doncs. És que encara... Ara el Pere em faria un clatallot perquè encara no he fet prou bé les classes. Bé, doncs deixo córrer, amago. Però, bueno, llavors la gent té una vida i és una vida que ens la coneixem. Per tant, i això és el que em referia a la dimensió humana. Si vols anonimat, no pots venir a viure a Rupit, això és evident. O sigui, si tu t'agrada que ningú sàpiga res de tu, no has de venir a viure a Rupit ni a un poble ni de 2.000 habitants, tampoc diria. O segons a quin barri de Barcelona, potser inclús. Jo visc en una ciutat de 125.000 habitants, una miqueta més, i tirant amunt, i de debò que tampoc, Clar. Perquè acaba sent també un poble, i tot se sap, en un poble. Sí. És així. Sí, exacte. Sí que ho pots fer si vius a Cas de Pallès, per exemple. Saben les quatre coses típiques, però no saben res més. Les coses bones, els detalls. Em va parlant el Lluís, el Llorenç, el Matthew, i saps allò, em passa molt amb aquest viatge de divendres, que sempre tens un convidat que diu serà molt parladora. Estic pensant en la Teresa. La Teresa no dic ni mu, tu. Escolta'm,
Teresa, com estàs? Encara, no em tocava, no? Ara et toca del tot. Doncs endavant. Et toca del tot perquè el primer dia que ens vam veure em vas fer entrar a casa teva. Veiem imatges de casa seva, té una casa preciosa i la història familiar que hi ha al darrere no te la perdis tampoc, Què us he d'explicar jo de Rupit? Jo aquí, aquest és el poble que m'ha vist néixer, créixer, i la meva família, porten ja 93 anys vivint a la mateixa casa. La va comprar el meu avi a l'any 1922, allà va formar la seva família, es va casar amb una noia del poble, el meu pare també es va casar amb una noia del poble, després ja venim la generació meva, que jo em vaig casar amb un noi del poble veí, Rupit Pruit, doncs jo, abans de fusionar-se Rupit i Pruit, jo ja em vaig fusionar amb aquest senyor de Pruit. Déu-nos en guard que si ets de Vic o d'Olot, res, havia de ser d'aquí al costat, De Pruit. Per tant, no ens vàrem moure gaire d'aquests indrets i ara ja tenim a darrere nostre 3 fills i 5 nets, que tenen les mateixes ganes de venir a Rupit com les que tenim nosaltres. Per exemple, venen el cap de setmana i el dilluns què passa? El dilluns, quan et truquen, ja et diuen divendres tornarem. I nosaltres, un diumenge normal, la taula a casa la parem per 13-15 persones. Tu ets la cuinera? La meva mare. La mare. En principi, la mare. Encara ella vol fer el seu perquè el que fem els altres no ho troba ben fet. Mentre ella pugui, ho va fent. Sí, sí. Una casa, amb les generacions que van continuant, una casa plena d'història, i això ens trobaríem molts testimonis aquí al darrere, no? I una família, perdona, molt entranyable, perquè, de fet, són de les primeres famílies que vam conèixer quan nosaltres vam arribar aquí, i ens van acollir molt bé. De fet, nosaltres vivim a casa seva, en una altra, però a casa seva, vivim, i és una família que realment, bueno, com després hem anat descobrint en diverses famílies. Com tantes n'hi ha. El que passa, Llorenç, que t'ho han deixat anar abans, tu ets un foraster, i per molts anys que faci que vius aquí, no deixes mai de ser un foraster. Ho seré i ho seré sempre, jo no seré un rupitenc perquè és que, clar, jo no he viscut la meva infantesa aquí, és evident, no? Bueno, no, però està ben acollit, està benvingut. Jo diria que no et maltractem. Jo diria el contrari. Perquè és que, a més, aquest senyor ens ha anat força bé, perquè tots els que tenen el sector del turisme, clar, és un sector potent aquí al poble, vale? Ens hi guanyem la vida bastantes famílies. Per tant, aquest ha portat una cosa, que està molt bé. Ha muntat una mena d'empresa, ha muntat una empresa que fa activitats. I, per tant, per nosaltres és un valor afegit als nostres negocis. Sí que ha provat moltes coses, i un tio espavilat, perquè algunes coses van sortir força bé, hem sortit a la tele a final d'any, vam sortir a la tele 2 o 3 vegades, i ens va anar tots molt bé. Per tant, li estem agraïts i tant de bo li vagi molt bé i pugui ser un rupitenc d'aquí 50 anys, llavors autèntic. Sí, però el foraster hi ha la sensació que sempre s'ha de passar bastants filtres abans no ets acceptat. Bueno, no ho sé. Saps què passa? Aquí mateix els establiments, molts dels establiments, la majoria, ja són de generacions, per exemple, el cas meu és la tercera generació, el veí Can Marçal, la quarta, el forn, la tercera també ja tira, tots són, hi ha una 5a generació, que les tragués, l'altre dia m'ho deia, vol dir que, imagina't, la paraula tradició aquí la tenim molt arrelada, o sigui, estem enganxats a aquestes pedres, per tant, què més vols? Redeu, què vol? 2 dies ser rupitenc? No, és complicat. És d'esperar una mica més. Jo porto 10 anys i encara no ho soc. Exacte. Tu 10 anys, Jo porto 10 anys i encara no. Sí, home, és Jo soc el guiri. Però aquest és ben perill. Et tenen com el guiri, aquí, Bueno, depèn d'aquí, sí. Però bueno, ja m'agrada. El coll de jovent, el jovent també val dir-ho, no? Això ho has dit més tu que jo. Van molt units, és molt bonic, tenen el local. I sempre toca la guitarra aquesta aquí, el dijous, que venen russos i això, i sense Matius ja són els russos aquí, veus? Matius els toca la guitarra. Sí. Parlant de turistes, clar, esteu molt familiaritzats. Home, la veritat és que, Lluís, no m'agradaria que em parlessis tu perquè representes el turisme, diguéssim, de la població i, a més, tens un hostal, no? Sinó la resta. Està bé, perquè el contrast que hi ha entre els dies entre setmana i el cap de setmana canvia, és com un món a part, no? Totalment diferents, És totalment diferent, això. T'ha d'agradar molt viure a Rupit, perquè a la que marxa el diumenge això queda tot molt canviat del que és el cap de setmana. Sí, però abans que marxin, tinc la sensació que viviu com en un aparador. Bueno. Fotografies i Sí, però i gent pel carrer i mirant, i si tenen una porta oberta, pam, s'hi colen de seguida. Tu em vas deixar entrar a casa teva, no hi vaig entrar jo, Ja. Però és que també disfrutem veure que els altres disfruten del que nosaltres gaudim tota la setmana. Això queda molt bé, però ho diem només per quedar bé? Clar, Jo no. En el meu cas tampoc. Tampoc, No.
No, aquí jo, per exemple, he tocat molts anys la guitarra al carrer, com a músic de carrer, i aquí des del carrer es veu molt bé, perquè no, a part dels restaurants que ja tenen el seu negoci i que al final els diumenges compten els calés que han fet, però que aquí, a part de que em tiren alguna moneda, doncs es veu des de carrer la gent, la felicitat que tenen les famílies, les parelles, la gent que ve aquí dalt, doncs es veu que estan ficats dintre un quadre, que no estan acostumats en absolut. El que cal ser intel·ligent, jo crec, en la forma de gestionar els conflictes entre el turisme i la gent que hi viu existiran a tot arreu, a Rupit i a Barcelona, per tant, en qualsevol tipus de lloc. Aleshores, jo crec que també cal ser intel·ligent en la gestió d'això, perquè és una forma de vida, a tothom dona alegria, jo crec també als veïns, inclús els que no visquin del turisme, el fet de saber-se viure en un lloc especial. Com tu deies, som gent d'acollida, ens agrada acollir gent, estem tan acostumats enmig del turisme que quan venen ens agrada, els acollim, no els abracem, però quasi bé. A més a més... El que sap greu a vegades és veure persones que no respecten el que tu de veritat estimes molt. Aquí volia anar a parar. Què passa? És que ho defenses com si tot aquest territori fos teu, perquè dius, això no ho feu, sisplau, perquè és que... Què? Fer què? No sé, embrutar els carrers, inclús a vegades fent un gos les seves necessitats i no recollint aquella caca. Ui, això passa a tants i però tants pobles. tu els hi dius, sisplau, i la persona que se t'enfrenta dient, doncs, senyora, dius, bueno, un dia li vaig dir un, és que voldria més que no haguéssiu vingut en aquest poble, perquè no respecteu el que durant tota la setmana intentem mantenir. Això et dol. Però que gaudeixin del que nosaltres de veritat estimem, encantats de la vida que vingui gent. De fet, jo, per exemple, una de les coses que faig, jo tinc un producte que és una visita cultural, de fet, un viatge en el temps, en el poble, que en diem bruixes i bandolers de Rupit. Aleshores, al principi d'aquella visita, les persones que hi siguin, que poden ser 3 o poden ser 35 o 50 d'un grup, diguéssim, jo els hi començo amb un lema, dir, cuidem allò que estimem i només podem estimar allò que coneixem. Aleshores, el primer pas perquè passi això que ella desitja, que és que la gent cuidi això, és que es conegui. Per tant, també en el tipus d'experiències o activitats que puguem oferir en un lloc com aquest, hem de fomentar que es coneguin les coses amb un mínim de profunditat, perquè és a partir d'aquest moment on allò ho podrem estimar i ho cuidarem. Llorenç, perdona, aquell senyor és un turista que s'ha colat amb una finestra tirant fotografies o és un de... És del poble, vostè? És del poble. Perfecte. Benvingut. No, era el dubte. És l'autor del logo de la caminada de primavera de Rupit i Pruit que es fa el proper 22 de març. Tu vas colant, eh? Sí, jo... M'encanta. Sap llatí. Els que us tinc aquí darrere, teniu moltes coses a dir? Val la pena que m'aixequi i vingui cap a vosaltres? Estrella, tu em diràs que sí, per tant m'aixeco. D'acord. Va, fem un repàs per aquí darrere per si hi ha alguna cosa que esteu molt d'acord de les que s'han dit, o en desacord també, Jo considero que la gent que vivim aquí també posem el poble bonic, posem flors i tot, perquè la gent gaudeixin i ho vegin. I aquí, quan es fa una obra malament, no és l'Ajuntament que diu som nosaltres, la gent del poble, que diem tu, això no està bé, i avisem a qui sigui el que sigui. Bueno, a la meva botiga, i ara m'ho bastant fullon, ja ho saps, és un puesto d'encuentre de dir, tu, això ja ho ve vosaltres? És un altre 324, sí, la teva botiga? Sí, però la Teresa no us ho ha dit, però el 324 vosaltres aneu repetint sempre les mateixes. No, home, va canviant. En canvi, nosaltres cada quart d'hora canvia. El 324 cada mitja hora, vosaltres? Cada mitja hora. Cada quart d'hora, si hi ha una notícia nova, Teresa? Ella m'ho va explicar així, que li va contestar. Diu, cada quart d'hora o cada 20 minuts, nosaltres si n'hi ha una de nova ja la traiem. Boníssim. Per aquesta zona, voleu... Ara vinc. Però voleu dir alguna cosa? No. És una de les del 324, és ella. Aquesta senyora és 324. El mes de desembre jo vaig estar cuidant dels nets i ella va estar de baixa que li van operar un peu. I clar, va quedar tot parat. Es va parar el 324. El 324. Al cap d'uns dies ja vam tornar a renovar la missió, ja vam tornar-ho a posar en ventana. No, és que funcionen com una tele, tu, ho veus, això. Tremendo. De les coses que s'ha dit, aquí tenim una cubana que és l'única cubana de Rupit. Sí, la única. Aquesta... 7 anys. 7 años, sí. He venido de un lugar muy caliente a venir a uno frío. Vengo de Santiago de Cuba, lugar caliente. I aquí en ninguna època de l'any... Aquí cap època de l'any és calenteta, també, Bueno, algunas veces en el verano. No tenen ritme, els de Rupit? Le pongo yo. Se lo pongo yo si no lo tienen. Se lo pongo yo en la fiesta mayor. Escolta, mare, qui són? Com et dius?
Ramona me llamo. Ramona, com és el teu dia a dia aquí? Què fas? De què treballes? Bueno, soy empleada de hogar, trabajo en la Fonda Marsal con una señora cuidándola y allí de maravilla. Està bé. Sí, sí. Y el día a día, el pueblo me ha cogido aquí y yo lo he cogido a ellos también. Et sents que ets estimada aquí? Mucho, sí, sí, muy estimada. I a Cuba? Oh, El record? mucho. Cuando llego allá ya tengo deseo de venir para acá. Sí? Sí. I quan ets aquí, no ens enganyem, també enyores els Añoro. teus familiars d'allà? Mucho, ¿Sí? mucho. Igual que lo añoro a ellos aquí. Cuando estoy allá ya quiero venir para acá. Sí. Añoro mucho el pueblo. Ahora hace poco llegué de Cuba y añoraba mucho Rupit. Sí que lo añoraba. Oh, i el poble també, eh? I el pueblo també, ja. S'esperaven que d'on està la cubana, que no Todo el llega. Sí, sí, Todo el mundo preguntaba por la Ramona. Hasta el Mosén. El Hasta el Mosén. Ah, y tal. Hasta el Mosén preguntaba por la cubana. Hasta el Mosén. Sí, sí, todo el mundo me extrañaba. Però que el vas a visitar bastant, el mossèn. No, mira, ahí... Bueno, el domingo cuando llevo a la yaya, pero no me quedo, siempre me voy. Y me dice, pero quédate. Siempre marcho. El mossèn que vol la cubana allà i la Y la cubana cubana marxa. se marcha. Mira, no hay manera de que me atrape allí. Molt bé, moltes gràcies. Muchas gracias. Hi ha alguna cosa més a dir? Algú vol dir alguna cosa més? Un record. Un record. Quin és aquest record? Pues una vegada a l'era... A l'era? A l'era. A l'entrada del poble hi havia una màquina de batre i va matar un home. Hosti. Però vols dir que hi hem d'anar? I llavors, aquest senyor el van portar aquí al carrer del Fusà i el van tapar amb un llençol. Jo llavors tenia 8 o 9 anys. Això ha d'acabar bé, sisplau. Ha d'acabar bé. Que és impossible, perquè si s'ha mort ja no... Com que teníem tanta por, ens enfilàvem per veure i dèiem, i pensàvem que ens movia i fotíem a córrer. Vinga, a córrer! Diu, s'ha mogut! I què va, era la imaginació nostra. Érem una colla d'amics, perquè a l'agost, aquell temps, a les 7 ja era fosc. Sí. Que ara ja no, però abans era fosc. I llavors a les 7 encara corríem per aquí i quan van portar i el van tapar amb aquell llençol blanc, clar, destacava molt i ens enfilàvem. Ja l'he entès, ja. I ens aixecàvem i anàvem mirant. Però quants anys tenia vostè? Jo 8 o 9 anys. Ah, val. Havíem d'haver començat per aquí. Quan era petitet, llavors ja tot entra millor. Vaig dir que vaig venir l'any 47. Ara necessito, per marxar d'aquí i anar cap allà, algun record molt bonic, una cosa molt especial, que dius, perquè és que encara estic amb el llençol i el senyor allà a terra. Què, algú? En Trempera? Home, en Pep! Pep, vine cap aquí. Vine, un moment. Pep, sisplau. Hòstia, no! El forner del poble. El bailarín. Què passa? Què? Una anècdota, sisplau. Jo poc en tinc d'anècdotes. Aquest és el que en té, aquest era el més gamberro del poble, però tu... i jo anava darrere seu. Tu ahir em vas fer creure que tot el dia estàs al forn i no és així. Quasi tot el dia. El què? Gairebé tot el dia. Quasi tot el dia. I el gamberro més gros de Rupit és aquell... No, el gamberro no. Ara hi aniré. Jo tot el poc que sé m'ho va ensenyar aquell. Pep, un moment. Sí. Moltes trucades ahir, després d'haver sortit i parlar de totes les excel·lències del teu pa? Ara estic en tractes amb en Tom Cruise o amb aquell altre, en Xantantum, que també vol fer una pel·li nova, ja s'hi pujarà. Bueno. En Tantum? Sí, en Xanin Tantum, el que ha fet l'última pel·li. I li vaig dir pel fort, quan hagi fet el pel fort ja en parlarem. Primer que fet vaig d'Ortega. Va. Molt bé. Matthew, escolta'm una cosa. Tu m'has dit que guanyaves 4 calés aquí tocant la guitarra al carrer. Sí. Ara tens un CD. Has tret un CD. És un EP, és un EP que és de 5 temes. Hi ha 5 temes. Sí. Mireu, aquesta és la portada. Això ja ho estàs començant a vendre, eh? El dia 13 de març surt oficialment a digital i a les botigues. Molt bé. I estàs a punt de tocar. Sí. Anunciem alguns concerts. Et poden venir a escoltar a Vic. A Vic el dia 12 d'abril. 12 d'abril. A la Jazz Cava de Vic, sí. I després anem a Barcelona. I després anem a Barcelona, a l'Helio Gàbal, el dia 29 d'abril, el dimecres. El 29, Sí, exacte, que no només estic jo sol, sinó que anem amb banda, també, banda completa. I ara amb aquest bon rotllet que hem generat aquí, i sabent que tinc la Ramona la cubana aquí darrere, que demanava una miqueta de ritme, no sé si... T'he demanat que toquessis un tema, no sé si serà prou ritmós per ella. No, és un altre estil, em Ramona, em sap greu. No és l'estilo mío, diu ella. Però bé, t'agradarà segur. És un altre estil. És molt gran, en Matthew? Escolteu-lo, sisplau. És un tema del disc que es diu The Dark. Hands meet face, soft touch to stop the bleeding.
short gasp of smoke to catch a breath, and I'll hold your head as the tears roll down. And I'll fall from the stars, and I'll fall from the stars, and lights go out, and lights go out in the dark, and screams will roar, and screams will roar in the dark. Now find your face, I'll find your face in the Carai, Matthew. Sona arrupit, això, no? Sona, més que arrupit, sona... Bueno, sí, arrupit, però el dia d'avui, sobretot. Del dia que hem tingut avui de la tormenta, de la pluja, i ara que ha sortit el sol al final. Que gran, no? Que va així. Clar, que és un artista. Escolteu, encara ens queda demà. Farem recomanacions de Rupit, ens passejarem pel Coll Sagabra, però jo crec que ha estat molt bé aquesta conversa perquè la gent tingui la sensació, sobretot, no només de venir-lo a visitar i veure que és un poble bonic, gairebé com si es tractés d'un pessebre, sinó que darrere hi ha històries de totes les famílies que hi viuen i l'experiència i les anècdotes que ens heu explicat. Per tant, moltíssimes gràcies, de debò. Anna del Destí, què tal, com estàs? Hola, molt bé. L'horòscop per aquest mes de març, que això ja és un clàssic del divendres. Ho tenim bé en general o ho tenen fotut tots? No, home, bé, en general, sempre bé. Esperança, sempre s'ha de veure optimisme, bé. sobretot. Sí. Sembla bé que comencem amb qui hem de començar, amb els àries, la gent que ens acompanya d'aquí de Rupit, els àries, n'hi ha molts pocs. Ui, una senyora aquí, solitària, un àries. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pocs, Pocs. Sí, però bueno, ja està bé. Comencem no? per àries, l'amor, com ho tenen? L'amor, bueno, en aquest camp la passió serà l'estrella total. Aquests realment és el que els anirà més bé serà la part sexual i passional. Carai, amb el sexe, senyora. està molt bé. No? Escolti'm, Està molt bé. N'hi haurà més d'un que us envejarà, Diuen, carai, la Remei li anirà bé. Aquí darrere he sentit. Fa gràcia, això, fa gràcia. Remei, és broma, és broma, Anem, perdona, Imma. Doncs, bueno, bàsicament això, que en el camp de l'amor la passió serà el que els hi afectarà més, que això està molt bé. Anem a la feina? Sí, aniríem a la feina. Com que la ho tenen feina els àries? tindrà molta facilitat en el tema tecnològic. Ara pensava jo, poder la Remei acaba trobant un nòvio per internet, No emboliquem més a la Remei, no l'emboliquem. O la Remei mateixa es fa emprenedora, que podria ser també, Mira, no? també podria ser. Però sí que en aquest camp, amb el tema tecnològic, hi haurà molta més facilitat per remenar ordinadors, per estar més en contacte amb aquesta part així com més actual, que això està bé. Els hi donem una recomanació en general, als àries? Això ho farem amb tots els signes, Doncs mira, que aprofitin al màxim el temps i que no s'adormin, perquè tenen que aprendre molt aquest mes. S'acostumen a dormir els àries? No massa, perquè són un signe de foc, llavors ja tenen una mica aquella energia de no parar gaire quiets. Remei, sou foc. Sou foc, Perfecte, anem a Taure. Molts taures per aquí? Taures? Una allà darrere, una noia. I aquí també, Perfecte, perfecte. I tu també. El Taure aquí. Taure, comencem amb l'amor. Sí, amb l'amor tindrem molta fe. Tindrem molta fe amb l'amor. I això és bo? Sí, aquest mes... Sí, més bueno... val anar per feina, no? Bueno, sí, però aviam... Ai, aquest espartac com ets, Sí, de vegades. Sí, de vegades ets una mica bitxo, Però no, va molt bé de tenir fe en l'amor i en l'amor de la parella. Sí. És allò de que dius, mira, si tens parella i hi ha aquella fe l'un amb l'altre, doncs sempre pots estar més tranquil, no? I llavors, si no tenim parella, doncs mira, tindrem fe en que l'amor algun dia ens pot aparèixer. Tenim parella? Sí. Sí, de moment tot va bé. Perfecte. Sí. Doncs anem a la feina. A la feina, amb el Taure. Doncs mira, amb la feina tindrem sort, No serà perquè m'ho hagi posat bé perquè sóc Taure, però tindrem sort a la feina aquest mes. I la veritat és que se'ns facilitaran bastant les coses en aquest aspecte. L'única cosa és que hem de ser ben agraïts.
hem d'agrair tot el que vagi vinguent i deixar doncs, que entri tot el que convingui. I a més de ser agraïts, una bona recomanació pels taures seria... Que comparteixin la sort que tenen amb els que ho necessiten, que així encara se sentiran millor. Anem als bessons. Molts, pocs? Mira, una senyora però molt entregada, una bessona aquí, a aquesta banda, i aquí no. Sí, només ets l'única bessona. M'estressa. Està bé. Farem els horòscops personals, Anem a l'amor. Doncs mira, tindran relacions amb caràcter. Què vol dir això? Doncs que no es preveuen relacions d'aquelles amb situacions romàntiques, ni dolces, pensant en la Riera, que estan en un moment sado bastant important... Bueno, anem per aquí. Seran relacions decidides, agosarades i fins i tot una mica descarades. O sigui que igual us tiren els trastos amb totes les ganes, La senyora es mostra de moment feliç, La feina dels bessons. Mira, seran el centre d'atenció, els bessons amb el tema de feina. Llavors, aviam, és important, superimportant, mantenir-se ferm i tenir molt clar, de fer les coses ben fetes. Perquè si s'equivoquen, els veuran. Perquè ja seran al punt d'atenció. Recomanació per ells. Que vagin molt en compte amb el que diuen, perquè segur que els senten. Home. Sí. Molt bé, està contenta. Està bé, és fantàstic, això. Bueno, és un avís, perquè clar, si no t'avisen igual... Però se l'ha pres bé, l'avís. Ho dius i la pots liar, Anem als cranc. Hi ha molts cranc, aquí. Allà un senyor, però amb el puny a l'aire. Quina reivindicació. Això, aquest... Perdó, i és el forner, Mira. El forner, mira. És en Pep, sí. En Pep... Perdona, Imma, un gest t'ha fet en Pep. El pots tornar a repetir, sisplau? Aquest és un gest... No, poca conya. És un gest poc cranc. Els cranc normalment són sensibles, tancats, que no es noti qui són. I en Pep li agrada aquí aparentar, tu. Sí, però tot s'ha de dir sempre. Cada persona té un món diferent i el seu sol està cranc, però segurament a dintre la seva carta astral alguna cosa de foc la té, perquè jo quan hem arribat aquí al poble ja li he dit de dret, me'n recordo d'ell perquè ballàvem rock and roll quan teníem 15 anys. Tu? Sí. Això ho vaig dir ahir. Ho vaig dir ahir, mira. Sí. Escolta, estem fent l'horòscop, Imma. Ai, perdó. Déu-n'hi-do, quina tarda. Ell no se'n recorda, de mi, no. Ens hem cruzat allà al pont i no se'n recorda, no? Però hi va haver jo sí. No, rotllet no. El que ballàvem rock and roll amb ganes i és d'aquelles persones que te'n recordes perquè havíem disfrutat molt ballant. Molt bé. Però només això, Deixem el tema de records de joventut. No hi va haver rotllet perquè ballar ens agradava molt, però ja està. Cranc, on érem, a l'amor? Això. Anem per feina, vinga, va. Aquests nois i noies del signe de cranc estaran en plan d'analitzar molt la situació que viuen amb el tema més de sentiments. O sigui, necessitaran analitzar molt el que senten i el que deixen de sentir. De vegades això va bé perquè així almenys et poses una mica les piles, però sí que pot ser que estiguin una mica pensatius en aquest aspecte. I la feina? Amb la feina estaran mandrosos. Bàsicament, no tindran ganes de treballar. Aquesta sí que l'ha ben encertada. Molt bé. No tindran ganes de treballar. Una bona recomanació seria pels cranc? Que no pensin tant, que facin més i que el temps passa molt de pressa i que no es poden encantar. Està bé. O sigui, que res de mandra, que la mandra, contra la mandra un bon bastó. Anem a uns que sembla que la mandra no la tenen, allò per costum, Són els lleó. No. Lleó? Ui, molts lleons aquí. Moltes lleones, també, és veritat. Aquesta banda, no. Només aquí, ens quedem a aquest sector. Perfecte, va, lleó, amor. Els lleons, mira, doncs tindran xispeta. Sí? Aquests lleons estaran allò amb un puntet maco, tindran una xispa molt especial. Sí. Llavors, què vol dir això? Que els serà molt fàcil lligar. Si poden, que ho facin, però que vagin molt en compte perquè, clar, amb els sentiments no s'hi pot jugar. Això ja ho sabem tots. I clar, si jugueu amb els sentiments i la lieu, llavors us podeu trobar amb problemes i no cal. Anem a la feina, lleó. A la feina, ara aquí potser se me n'enfadarà algun, perquè tenen augment, però no és de diners. O sigui, sempre que et diuen un augment en feina, dius, penses, oi, que bé, cobraré més. Doncs no, mai nada. Treballareu més, tindreu més feina, poder no remunerada, però tindreu més feina. Per tant, la recomanació seria... Que no s'estressin, que mengin bé, que mengin bé, que dormin bé i que necessitaran estar valents per tot el que els hi vagi vinguent aquest mes. Quants verges hi ha aquí? Verges, aquí davant, bé, els tinc molt a prop, els verges, allà de... Ui, sí, n'hi ha una colla, Verges i màrtirs, diu, no? Està bé, han dit això, no sé. L'amor, verges, què? Bueno, doncs una mica màrtirs poder sí, els haurem de veure, perquè tindran por de que no els estimin. Sí, estaran una mica inquiets amb aquest aspecte i, clar, tindran una mica de por de que no els estimin. No en tingueu por, home, que sí que us estimen, encara que aquest mes no ho veieu tan clar, doncs sí. No heu de dependre dels altres per ser feliços, heu d'estar feliços vosaltres i llavors els altres ja venen. I la feina?
tindran molta capacitat d'adaptació, els serà molt fàcil adaptar-se amb tot el que vingui i anar canviant per el que pugui ser per millorar. Una bona recomanació pels Verge. Que no s'atabalin en el camp de l'amor, no us atabaleu, tot s'arreglarà, no patiu, cap Riuen problema. molt, Sí. No sé si és per esquivar... perquè és soltera. Sí. Bueno. Aquesta noia. Qui? L'home, tu no ets la soltera. Perdona, i la soltera qui és? Ella. Bueno, però aviam... Ho som avui, però demà no saps què pot passar, Vull dir que... Però no pateixis, que segur que hi ha algú que t'estima. Exacte, molta gent, diuen. Veus? Deixem Verge i anem a Balança. Déu-n'hi-do, avui no sé què està passant. Avui sí. Balança, l'amor. Ens faran crits, Sí. Aviam, en l'amor tindrà molta energia, aquests Balança. La veritat és que estaran allò amb una necessitat de demostrar allò que senten i de treure aquesta energia cap en fora, que la veritat és que la gent que tinguin al seu voltant i que se'ls estimin, doncs estaran molt bé amb ells. I la feina? Molt bé. Bueno, tindran l'obligació de fer coses que no tenen ganes de fer. Les haureu de fer igualment, Balança. O sigui que feu-les de pressa i us estalviareu de patir més estona. Està bé. Semblava o sonava recomanació, això. Sí, però en tens una més de recomanació per Però ells. bueno, que no deixin per demà el que puguin fer avui. Està bé, jo crec que és encertat dir-ho, sí. Anem a Escorpí. Escorpins? Un jo com molt tímid. Ui, aquí en tenim uns I molts quants. escorpins, mira, gent jove. I aquí aquest senyor, perfecte. Molt bé, us tenim localitzats. A partir d'aquí parlem de l'amor. L'amor, bueno, en l'amor. El tema de l'amor va molt lligat amb el tema dels amants. Si no hi ha compromís amb ningú, cap problema, però quan tingueu compromís... Ai. Ho has sentit bé, senyor? Ho he escoltat. Sí? Amants, Deixem aquí. Continuem. Sí. Vigileu, si teniu parella o si teniu compromís, feu el favor d'anar en compte, perquè podeu tenir molts problemes, sí. I la... Sí. Diu. I la feina? I la feina, doncs mira, serà un plaer treballar per ells. Mira, tindran ganes de treballar. Aquí darrere, en el cas del senyor, m'acaben de xivar, que està jubilat. Però bé, escolta, pots estar jubilat però que surtin feinetes. Sí. I això no estem fomentant el diner negre, ni molt menys, Dius, ara col·laboro amb això, col·laboro amb allò. A vegades amb els jubilats els hi donen més feina de la que volen, perquè acaben anant a buscar els nets i treballant molt més del que voldrien. Recomanació pels escorpins. Pels escorpins, doncs, que gaudeixin de les sensacions que tindran perquè tot serà molt bo. Està bé. Doncs anem a Sagitari a veure si passa el mateix, que tot serà molt bo. Comencem amb l'amor. Amb l'amor necessitaran posar ordre amb la seva relació. Hi ha molts sagitaris aquí? En tenim molts? Ai, en tinc la senyora la tens a darrere i una altra darrere les càmeres. Perfecte. Què? Aviam, si tenen parella, és clar, hauran de posar ordre. Si no tenen parella, voldran posar ordre amb els seus sentiments. De vegades... Ni una cosa ni l'altra. Bueno, però a vegades va bé de posar en ordre els sentiments per poder estar una mica més en pau amb un mateix. I la feina? Quina carica de pena que m'hi posa. Sí, la veritat és que... És que no surt res. Mira! A vegades s'ha d'anar a buscar, No t'emboliquis, Imma. No, la feina. Va. Anem per la feina, que amb la feina aquests sagitaris seran una mica els líders, seran els amos. Sagitari líders. Sí. Vull dir que de seguida sobresortiran al damunt dels altres i faran les coses d'una manera com més... amb força. Que això ja està bé, els donarà seguretat. I una bona recomanació que els hi podríem dir? Que aprofitin d'aquests dies per prioritzar les coses que volen per la seva vida. Aquests dies, Sí, bueno, aquests dies, aquest mes, tenim tot un mes per anar analitzant i per anar-ho buscant, aviam què volem prioritzar. Anem a l'amor, a Capricorn. Ara, aquí n'hi haurà més d'un que quedarà una mica parat, perquè els Capricorn. Capricorn. Aquí darrere, molt bé, perfecte. Darrere les càmeres també i aquí moltíssima gent. Goita, tu. Molts capricorns. Molts nascuts al mes de gener. Finals de desembre... Sí, por ahí. Estaran poètics, els capricorns, cosa que no és gaire comú amb ells, perquè no ho és de comú. I sorprendran bastant a la gent que tenen amb el seu voltant, perquè clar, és allò que no t'esperes, que el capricorn que tu coneixes sigui poètic, doncs sí, ho seran. I això, doncs mira, pot ser guai, no? No. Però resignat, diu, si no ho he estat mai en fer-se poètic. No, ja, però bueno. I la feina? Amb la feina estaran molt concentrats, fent el que els hi toca fer. I això voldrà dir que fàcilment els hi donaran una mica més de responsabilitats de les que tenen. O sigui que estaran contents perquè se sentiran a gust, siguin responsables. Molt bé, doncs anem a donar-los alguna mena de recomanació. Jo crec que hem dit moltes coses, però el plus.
que no tinguin vergonya de ser poètics i que es deixin anar sense cap mena de problema. Sí. Queda clar? Perfecte, doncs anem a Aquari, que els tenim aquí davant, aquesta senyora, ens centrem en vostè, i una senyora allà darrere. Aquari, amor. Bueno, en l'amor el que tindran és necessitat de diàleg, de poder parlar, de poder conversar, de poder pactar les coses que es vulguin en tema de parella, que això jo penso que ja està força bé. Està bé. I la feina? I amb la feina doncs és temps de preparar el terreny per millorar amb el tema feina. O sigui que si voleu avançar en tema feina, intenteu buscar la manera de preparar una mica el terreny. Aquest mes poder no l'avançarem, però el mes que ve poder sí. Perfecte, la recomanació. Que facin servir el seu do de paraula per poder aconseguir el que necessitin. Do de paraula, senyora. D'acord? Sí? Perfecte, doncs entrem als peixos. Quants peixos hi ha aquí? Aquests tenen, Molt bé. Jo també, Sí. Ui. Per allà, només una peixeta? Una peixeta. Està bé. Són 2 peixos a la peixera. Doncs escolteu, anem a peixos i anem amb l'amor. Amb l'amor. Vosaltres tindreu facilitat de malentesos, perquè estareu molt sensibles i això farà que no us acabin d'entendre massa bé. Llavors, mireu d'agafar-vos les coses amb calma i no patiu, que no passa res greu. Bàsicament, parlareu vosaltres del que sentiu i els altres podeu entendran diferent del que vosaltres esteu expressant. La feina? A la feina serà com un refugi, o sigui que com que amb l'amor anireu així, vosaltres us refugiareu treballant. La feina com a refugi. I sí, serà la feina com a refugi. Vull dir, treballareu molt bé aquest mes. I la recomanació per peixos? Que no esperin res de ningú i així no tindran decepcions. Home, clar. Això és un clàssic. Està bé. Consell. Bé, una cosa, abans que marxis, Imma, aquest vespre tenim partits de Copa del Rei amb possibilitat que hi hagi un final amb equips catalans, com seria l'Espanyol i el Barça. Mirem-nos els signes, a veure com els hi pot anar aquest vespre, per exemple, al Barça i a l'Espanyol. El Barça juga amb el Villarreal. El Barça va néixer el 29 de l'11 del 1899. I el Villarreal va néixer el 10 del 3, per tant és peixos, del 1923. Barça Sagitari, Villarreal Peixos. Bé, pot ser bastant divertit, Perquè, mirant una mica els aspectes que tenim astrològicament parlant... Clar, el Barça surt al camp favorable, A veure, sí que surt al camp favorable, però... Perquè va guanyar el darrer partit, Gràcies per posar-me en antecedents, perquè de futbol no hi entenc ben res, ja us ho dic ara. Jo només us parlaré purament en tema astrològic. Perquè en futbol res de res, ja em sap greu, Els futbolistes poden ser molt macos, però no tinc tendència a mirar-me'ls. Però si mirem els signes... Mirant els signes, tenim que estan jugant un equip que és d'un signe de foc, que és el de Sagitari, que és el Barça, i un signe de peixos, que és el Villarreal, que és aigua. Llavors, quan lluiten foc i aigua, aigua té bastantes possibilitats. El Villarreal té moltes possibilitats, Sí, perquè... Primerament, estem parlant que el Barça és Sagitari. Sagitari és molt competitiu, necessita competició. Si no hi ha repte, ja no hi posa esforç. Llavors, el problema que té el Barça és que quan ha de lluitar contra un equip que li sembla que no és allò punter, perd pistonada. Sembla que hi entenguis de futbol. Jo estic parlant en temes signes, Sí, no, és molt bo, coincideix. Bàsicament és això. I a més també coincideix que els culers comencen a dir ai, i això que porten 3 gols, i el Villarreal en té un, Aviam, que astrològicament parlant, tal com estan les configuracions per aquest vespre, tenim un trígono de Venus a Àries i de Júpiter a Lleó, que ens donen favoritismes pel Barça. Això ens dona favoritismes pel Barça. Però no ens esperem, no ens ho agafem a la tranquil·la, perquè, clar, un signe de peixos sempre pot fer-ne alguna. Perfecte, tenim el Barça. Tenim més possibilitats del Barça. Ens interessa molt també l'Espanyol, per aquesta possible final catalana. Juga amb l'Atlètic. L'Atlètic va néixer el 5 del 4 del 1901, per tant l'Atlètic és Àries, i l'Espanyol és Escorpí perquè va néixer el 28 del 10 del 1900. Sí, m'ha fet moltíssima gràcia, perquè tornem a tenir 2 equips, un de foc i un d'aigua. Però estem parlant de foc i aigua molt diferents dels focs i aigua que estàvem mirant a dalt. Venen d'un empat, per cert, aquests 2 equips, això també cal deixar-ho clar, a veure què passarà avui. Estem bastant igualats, perquè estem parlant de que un escorpí és un equip escorpí, és un equip que juga molt en plan profund, o sigui, espera que el toquin molt a fons per després ell tornar a sortir. Llavors, el que tenim aquí és que l'Atlètic, al ser Àries,
l'Àries és un guerrer, com aquells guerrers romans, que el que van és a lluitar amb el pit enfora, no? Allò petxolata que en diuen. Doncs clar, llavors què ens trobarem? Que segurament començarà molt fort l'Atlètic i atacarà molt fort, però l'Espanyol té la capacitat de ressorgir quan està ben enfonsat. Llavors, clar, aquests els tenim una mica tau-tau. Que potser per temes astrològics hi ha més tendències a que acabi guanyant l'Espanyol que l'Atlètic, sí, però estarà molt renyit, tindrem molt i molt renyit, perquè, clar, els signes que regeixen Escorpí i els que regeixen Àries són el mateix, perquè Escorpí i Àries estan regits per Mart, que és el planeta de la guerra, que li diguem. Llavors, clar, tots dos estan regits pel mateix signe, pel mateix planeta, llavors estan tots dos si fan o fot allà mateix. Però Escorpí té l'avantatge que Plutó també l'ajuda una mica, i Plutó aquesta vegada està dintre Àries també i li dona més energia, llavors per això té un puntet més favorable l'Espanyol que no pas l'Atlètic. Per tant, per resumir-ho, els astres a favor de l'Espanyol i del Barça perquè hi hagi aquesta final catalana, que és el que desitgem. Imma del Destí, moltíssimes gràcies, i també gràcies a la gent que ens acompanya. Gràcies. Molt bé, Espartac. Demà tornarem encara a Rupit, que hem d'explicar moltes coses des d'allà. Aplaudiment, aplaudiment per Rupit. Sí, home, sí. Aplaudiment. Aplaudiment, aplaudiment.